Parlem de les colles castelleres universitàries. Els Ganàpies de l'Autònoma van ser els pioners ara fa 20 anys i avui us presentem els Bergants de la UPC de Terrassa. L'esplai i la fàbrica de Can Tossell té per objectiu reforçar la formació de joves. Ara estrena un remodelat camp de futbol de gespa artificial pagat per l'exentrenador del Barça, Johan Cruyff, i la col·laboració del jugador terrassenc Xavi Hernández. Viatgem a Sant Cugat per visitar la seva Casa de Cultura, un edifici construït als anys 70 com a Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, però que amb el pas dels anys acull prop de 70 entitats. I avui marxem a Linyola, on han trobat una manera molt divertida de promocionar el territori. Es tracta d'oferir un bateig de tractor i ensenya les nocions bàsiques per portar-ne un. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de les colles castelleres, però en aquest cas unes colles poc mediàtiques, però que a Catalunya n'hi ha una dotzena. Es tracta de les colles universitàries. Els Ganàpies de l'Autònoma van ser els pioners ara fa 20 anys. I avui us presentem els Bergants de la UPC de Terrassa. Què tenen en comú els Arreplegats, els Bergants, els Emboirats, els Ganàpies, els Marracos, els Passarells, els Pataquers, els Xuriguers, els Llunàtics, els Engrescats, els Penjats, els Mangoners i els Gambirots? Doncs que totes són colles castelleres universitàries, més d'una dotzena repartides per tot Catalunya i també al Rosselló i a l'illa de Mallorca. Els Ganàpies a l'Autònoma en van ser els pioners ara fa 20 anys. Amb dues colles castelleres i una desena de facultats, era gairebé obligat que Terrassa tingués colla universitària. Així van néixer fa uns anys els Bergants del campus de Terrassa. El nom de Bergants és un nom mallorquí, perquè un dels fundadors va ser mallorquí, i Bergants, normalment en el món universitari els noms són com a picantons. Per tant, Bergants en mallorquí vol dir un noi xulesco, que li té gràcia, que li importa tot, no li importa res, així, pues, un noi que passa una mica de la vida, per dir-ho així. El primer hàndicap que es veu clarament és que a la canalla no tenim nens de 2 anys, bueno, de cinc, però que pesen, la nostra enxaneta crec que pesa 48 quilos. Llavors, les altres colles universitàries tenen nenes més petites. El que passa és que aquí al campus de Terrassa hi ha abundància d'homes, no de dones. Llavors, tenim poc a triar. L'altre problema també és la qüestió de volum de gent. A Minyons, per exemple, no muntes una pinya sense 200 persones. Aquí amb 50 la fem. Llavors tenim el problema que se'ns obre o no es pot donar suficient pit o les mans no fan suficient força. Fa un any em vaig apuntar a Esparreguera perquè un company de ma mare hi va insistir i arrel d'això, doncs, un dia passejant per aquí, en època d'exàmens, vaig veure que estaven assajant i vaig preguntar per apuntar-me aquí també, a la colla universitària. Bueno, amistats noves, festes, desconnectar dels estudis també, per estudiant i dius, bueno, pues ara ja saps, aprofito i desconnecto una mica. Després d'un temps inactiva, la colla es va reimpulsar la tardor del 2013 i avui ja compta amb uns 90 membres. El color de la camisa dels Bergants, Albert Llima. Assagen els dimarts al vespre i dimecres al migdia a la plaça del campus, però alguns dels assajos els fan al local dels Minyons de Terrassa. A Terrassa, a més de la UPC, hi ha part de la UB i de la UAB, i tenim gent de totes les facultats d'aquí de Terrassa, tant de l'ESCAC com de la infermeria, que és de la UAP, l'ESCAC, que és de UB, i gent d'òptica, d'aeronàutica, d'industrials, estem bàsicament repartits entre totes les facultats d'aquí del campus. I aquí tots som castellers, tots som bergants. Sabem que hi ha gent i que s'animin perquè és divertit. Hi ha altres colles universitàries a Catalunya que tenen professors i la veritat és que són un mes de la colla, no són professors. Aquest any estic molt contenta perquè estem sent bastant. La setmana passada, que érem pocs, érem 50. L'any passat, el dia que érem més, érem 50. Llavors, no sé, avui espero que siguem molts. Ahir érem gairebé 80. Des de molt petita que deia, uau, m'encantaria ser enxaneta, els pares no t'apunten perquè tampoc insisteixes. Jo vaig dir de cop, no vull ser més enxaneta, i és un d'aquells somnis que penses, uau, hauria d'haver insistit més de petita perquè m'haguessin apuntat a una colla. I de cop et trobes amb 20 anys que et diuen, mira, per les teves mides faràs d'enxaneta a la colla universitària perquè necessitem algú com tu. Després d'anar a 3 diades la temporada passada, els Bergants van descarregar fa uns dies el seu primer 4 de 6 i el 3 de 6, un castell que fins ara només havien pogut carregar. Va ser a la diada dels Llunàtics de la UPC a Vilanova, la primera d'aquesta temporada,
També van descarregar un 5 de 5 i dos piles de 4. La idea de ser castellers universitaris no és anar a fer gran castell, sinó que la gent provi de pujar, provi de fer castells, i això implica que hi hagi molta rotació de gent nova fent castells. Clar, al fer aquestes coses no podem anar a fer un castell de 8, però sí que ens possibilita fer castells de 5 o castells de 6. Realment on s'aprèn més, jo penso, que és la colla universitària, perquè et donen més possibilitats de provar i aprendre coses noves, més que hi ha una colla més gran, que realment ja tenen establerts la gent que ja puja i, bueno, poder algun dia sí que et donen l'oportunitat de fer algun pilar o alguna cosa, però aquí, en canvi, com podeu veure, pues, és molt més fàcil que et deixin fer proves més grans. Bueno, faig castells des de fa aproximadament 2 anys, a la colla de Capgrossos de Mataró. La majoria de colles grans, si no coneixes algú o no et dones a conèixer, passes així una mica més desapercebut, perquè el ser, vull dir, haver-hi tanta gent, si no et fas notar, com si diguéssim, no se't coneix. En canvi aquí, doncs, a més sent una colla tan reduïda, de seguida t'agafen, et fan fer coses, vull dir, ens coneixem tots entre tots, i el fet de poder fer coses aquí fa que després a la colla convencional també se n'adonin que, doncs, potser sí que serveixes, que et fas notar. Fins a finals d'any, els bergans actuaran a la Diada dels Engrescats de la Universitat Ramon Llull i una setmana després, a la Diada dels Ganàpies de l'Autònoma, els degans dels castellers estudiants. L'objectiu dels Berlima per aquesta temporada és organitzar la seva pròpia diada a la primavera. L'Espai La Fàbrica de Cantocell és una coneguda entitat al barri que organitza tot tipus d'activitats per a nens i joves provinents de famílies amb pocs recursos. L'objectiu de l'Espai és reforçar la formació d'aquests joves perquè puguin afrontar un futur amb més garanties d'èxit. Ara, a més, tenen un camp remodelat de gespa artificial pagat per l'exentrenador del Barça, Johan Cruyff, i la col·laboració del jugador terrassenc, Xavi Hernández. La Fundació Johan Cruyff i el futbolista terrassenc del Barça, Xavi Hernández, en nom de l'obra social La Caixa, donen un impuls al camp de futbol de l'Esplai La Fàbrica de Cantocell. Aquest és el camp 187 a tot el món, que l'exentrenador del Barça construeix per promoure la pràctica de l'esport entre els més desafavorits. Siempre han habido muchos niños y muchos jóvenes aquí, y ahora lo que hemos conseguido es que haya una motivación extra, ¿no? Que es tener un campo de césped con unos padrinos que son famosos, y eso a los chavales les motiva. A nosotros nos parece interesante y a los chavales les ilusiona mucho. Estamos sobre todo contentos porque estábamos hartos de que estos niños tuvieran que ver cómo otros niños juegan en clubs, en condiciones fantásticas, con césped, con buena ropa, con buenas botas. Y aquí hemos hecho una especie de puente para que todos los niños tengan derecho a las mismas cosas, ¿vale? Bueno, la tipología es muy diversa. Hi ha infants amb moltes característiques diferents, però sobretot són joves que estan a l'etapa de l'ESO i venen molt a través del projecte de futbol. Diguem-ne que és l'atractiu perquè assisteixin aquí a fer reforç. Yo de por sí ya están motivados, pero claro, que detrás de todo esto, que detrás de esta pista donde ellos juegan, donde es su pista porque la sienten suya, esté Xavi, esté Johan, es algo que es un orgullo para ellos. L'Esplai La Fàbrica treballa amb nens i adolescents del barri perquè millorin la seva formació i, per tant, les seves expectatives de futur. La pràctica del futbol serveix com a incentiu perquè els joves assisteixin a les classes de repàs. L'Esplai Cantocell hace actividades para infancia y adolescencia de 3 a 18 años y combina actividades pedagógicas con actividades más de entretenimiento. Todo usuario de la pista venga, entre comillas, obligado a hacer refuerzo, siempre y cuando el instituto con el que nos coordinamos y la familia lo crean conveniente. Una de les premisses per poder realitzar futbol i, per tant, jugar els partits és assistir cada dilluns al taller de reforç durant 2 hores. Hi ha com 3 dies d'entrenament, només entrenen 2 dies i un dia han de venir a fer reforç. Si no venen a fer reforç, un día no pasa res, pero si faltan, no serán convocados al partido. Todos los chicos que participan, tanto chicos y chicas que quieren participar en el taller de fútbol, tienen que participar también de manera obligatoria en el taller de refuerzo. No tienen que tener ninguna condición excepcional, simplemente tienen que tener actitud y tienen que tener un respeto y cumplir las normas, y una es el taller de refuerzo escolar. Que para nosotros el fútbol nos gusta, pero es mucho más importante todo lo demás. Como una forma de enseñar valores como la solidaridad, el trabajo en equipo, el esfuerzo,
el saber que hay que trabajar para luego disfrutar del deporte, hay que venir a refuerzo, por ejemplo, la higiene, la nutrición. A través de l'esport es treballen molts valors que a més complementem amb el dia a dia d'aquí de l'esplai. El treballar en equip, el respecte, el saber esperar moltes vegades, tot això es treballa a través de la pràctica deportiva. La fàbrica de Can Tosell, situat al casal de barri, gestiona un espai per als joves organitzant diferents activitats que fomenten la convivència i els valors per prevenir l'exclusió social. Si dius que s'ha de llegir, no li veuen el què. Ho troben avorrit, sense sentit, com si no tingués importància, no? I són infants que provenen de famílies amb un nivell sociocultural bastant baix, llavors sí que tenen dificultats en diferents àrees. Poder oferir aquest espai per treballar hàbits i poder millorar sobretot el nivell i incrementar les expectatives que tenen aquests nois i noies. Jo penso que l'ambient familiar no és que sigui dolent, millor a casa seva, però diguéssim, no hi ha preocupació o no se sap com controlar-ho. Normalment el tracte que tenim amb ells és molt proper i per tant ens tenen bastanta confiança. Conflictes apareixen, com a tot arreu, però sempre a través del diàleg doncs, es poden resoldre. Estamos intentando, mediante el micromecenaje, conseguir una furgoneta de 9 plazas, porque nos encontramos con el problema de que muchos padres no vienen al fútbol y si vienen no tienen coche y no podemos ir a jugar fuera. Seguir recibiendo jóvenes para esto, ¿no? Para que puedan recibir el apoyo, para que puedan recibir refuerzo escolar, para que también esto también ayuda a sus competencias sociales, sobre todo. Aparte de infancia y adolescencia, hace años que hacemos alfabetización digital para adultos. Llevamos a cabo también ahora un proyecto de voluntariado que se llama Brigada La Fábrica, que intentará ayudar a colectivos desfavorecidos a hacer tareas físicas o gestiones, un poquito de orientación. Uns 200 nens i joves passen per alguna de les activitats pedagògiques o d'entreteniment que cada dia s'organitzen a l'esplai de Can Tosell. I viatgem a Sant Cugat per visitar la seva Casa de Cultura, un edifici construït als anys 70 com a Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, però que amb el pas dels anys ha anat redefinint el seu paper, fins a esdevenir un centre polivalent que acull prop de 70 entitats, més de 500 alumnes i propostes culturals d'àmbits molt diversos. Sant Cugat és una ciutat molt activa amb una oferta diària de propostes socioculturals per a tots els gustos. La Casa de Cultura és un dels seus centres neuràlgics, una cruïlla que reuneix prop de 70 entitats d'àmbits molt diversos. Casa de Cultura és un centre més de la xarxa de centres culturals, i com a tals oferim doncs, dinamització cultural, fem oferta d'espectacles de petit format, fem cursos i tallers, tenim actualment sobre uns 500-550 alumnes cada trimestre, fem exposicions també, i el que sobretot fem, els dos serveis més grans que fem és una, la cessió pública d'espais. Aquesta casa té més de 17 espais cedibles, el qual vol dir que el dia a dia hi ha una energia molt maca aquí, i per altra banda fem un suport directe a les entitats. L'edifici, construït als anys 70, va néixer com a Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma. La facultat neix en el monestir, però el primer edifici de la facultat és on som ara, no? I aquí neix aquesta facultat, que fins a principis del 80, quan la universitat es construeix ja a Bellaterra, i la Facultat de Lletres desapareix d'aquí, però queda l'Escola de Mestres de Sant Cugat, i l'epicentre i el punt de trobada de tothom era el Mesón. El triangle aquest monestir, Casa de Cultura Mesón, durant molt de temps va alimentar una intel·lectualitat molt important que va donar un tomb a la manera de ser de Sant Cugat. I amb l'Escola de Mestres aquí també fèiem servir, en aquests moments, les entitats santcugatenques feien servir els espais, sobretot les sales d'actes, que no era aquesta sala, estava dalt de tot, el segon pis, per fer cinema al Cineclub Borja, al Borja Dean, quan no es feia els jesuïtes es feien aquí, i realment era també un viver per les activitats culturals de la ciutat. Una ciutat que tenia 30.000 habitants en aquells moments, 30-36.000, i era el centre neuràlgic del poble. De fet, actualment, la Casa de Cultura torna a ser una seu cinematogràfica amb la projecció de la mostra de films de dones. Aquí va néixer l'Escola de Música i l'Escola d'Art.
La sala d'actes ha acollit taules rodones, debats electorals, retransmissions radiofòniques i ha estat l'origen d'alguns partits polítics de la ciutat. Quan vam inaugurar la Casa Cultura, l'alcalde, que era l'Oriol Nicolau, recordo aquí fora, va dir que feien la primer pas per fer una gran sala d'actes i que això era provisional. Estem parlant de mitjans dels 80 i la sala d'actes més important que hi ha a Sant Quadre és aquesta, on s'han fet els millors i grans mítings, presentacions, activitats, tallers, etc. I que realment la gent la té associada al món cultural i al món sociocultural com un exponent de trobar-se bé i ser ben atès. No? De fet, la vida del poble era en l'Ajuntament, en el sentit polític més fort, però el vital era aquesta casa. Ara jo crec que s'ha descentralitzat per sort una miqueta tot, no? Però aquesta casa, els debats o tot el passava per la Casa de Cultura. No? Amb el pas dels anys, la Casa de Cultura ha anat redefinint el seu paper dins el paisatge vital de la ciutat, però manté una part important de la seva funció de docència. Tenim el Servei de Català, que depèn del Consorci, tenim l'Escola d'Adults, tenim Triangle, que depèn d'ensenyament, també tenim el CAU, per exemple, en els nostres subterranis, el CAU dels Escoltes de Sant Cugat estan aquí. Llavors això són serveis o entitats que formen part de la casa, però que no gestionem directament. He fet un grupet d'aigua de mar, he menjat peix cru i herbes d'un prat, vaig menjar-me una formiga un cop per accident, picava una miqueta però no estava malament. Des del 2006, la Casa de Cultura forma part de la xarxa de centres culturals polivalents de Sant Cugat. Juntament amb el Xalet Negre, Torre Blanca i els Espais dels Districtes, organitza una programació setmanal d'espectacles de format íntim que recull propostes per a grans i petits. Sense postissos. Si bé la vinculació amb la difusió d'expressions artístiques és un dels seus trets característics, també és un enclau per a la promoció d'accions socials. Podríem dir que la Casa Cultura és activitats sociocultural, no solament cultura. Hi ha tot el tema de polítiques socials, tot el tema d'atenció de la salut, etc., que els matins aquí s'està fent una feina, una tasca molt important a nivell d'atenció al ciutadà, a la tercera edat, etc. A banda de les activitats per a gent gran, la Casa de Cultura obre les seves portes a iniciatives socials puntuals, com ara aquest taller que l'Associació de Familiars d'Alzheimer va oferir l'any 2010, i d'altres permanents, com és el Fons Social de Valldoreix, una entitat sense ànim de lucre que segueix el model del Banc dels Pobres de l'Índia, oferint microcrèdits sense interessos. Això són espais perquè la gent hi faci coses. No, nosaltres no dirigim tant el que cal que passi, sinó fem que passi. La Casa de Cultura ha vist créixer la ciutat de Sant Cugat. És un calaix de sastre que plega entitats, tallers i velles històries de debats polítics i activitats socials. I avui marxem a Linyola, on han trobat una manera molt divertida de promocionar el territori. Es tracta d'oferir als clients de la Casa Rural, la Teuleria, un bateig de tractor. I això què vol dir? Doncs que ensenyen les nocions bàsiques per portar-ne un. Evidentment, no és ni dels més grans ni dels més potents, però l'activitat ha cridat l'atenció de moltíssima gent, tant de la comarca com de fora. I tot té un context històric darrere fons. Nosaltres hem anat a una de les classes. Avui la Maria i el Josep fan una classe especial. Es tracta d'un bateig de tractor, és a dir, intentaran aprendre a conduir un tractor. I per què un bateig de tractor? Sembla estrany, però tot té una raó de ser, i en aquest cas és la gran tradició de maquinària agrícola que hi ha a la zona del Pla d'Urgell en general i de Linyola en particular. Nosaltres ens fixem doncs, en intentar localitzar les pròpies fortaleses de la comarca i ens adonem que la comarca té unes curiositats, com per exemple que és de les zones d'Europa on hi ha la concentració més alta de maquinària agrícola, i entre les quals destaca el tractor. I sobretot, dintre de la comarca, un poble que destaca és Linyola. Linyola inclús ostenta algun rècord Guinness, en la qual, si no recordo malament, a finals dels anys 70, principis dels 80, doncs aconseguim un rècord de ser el poble que compra més tractors arreu del món. Els inventors del bateig de tractor van veure que aquesta part més històrica portava una potencial atracció turística i que també serviria per ubicar el Pla d'Urgell al mapa. Una vegada posat en marxa el projecte, han descobert que el perfil de l'usuari no és el que s'esperaven. El que ens ha sorprès és que hem tingut molta demanda o molta qüestió de persones grans i de persones de dones de 50-60 anys que ho han viscut sempre, però que han sigut, diguéssim, les dones
dels pagesos, que sí que ho han vist, però no ho han portat mai. I ens hem quedat sorprès per això, perquè no pensàvem, dic, ostres, que al primer moment serà gent de fora, doncs el típic, gent de l'àrea metropolitana, que potser els hi farà més gràcia, però la veritat és que el gran nombre de clients l'hem tingut de gent pròpia del territori i sobretot d'aquestes franges d'edat, de persona de 50-60 anys i sector femení. El bateig de tractors divideix en dues parts, una de teòrica per explicar els condicionants històrics i una altra de pràctica, que generalment és la que més agrada. La satisfacció després de la nova experiència és total. Això sí, sempre queden coses per aprendre. Bueno, hagués pogut sortir millor, però bueno, va estar bé la resta. Bueno, avui ens han ensenyat una mica a anar endavant, darrere, pues a les marxes, i bueno, una mica aprendre com funciona el tractor. El professor diu que portar el tractor que utilitzen per fer la classe és fàcil, una apreciació que els alumnes, en aquest cas la Maria i el Josep, no comparteixen del tot. Que les persones que venen a provar-ho es troben amb facilitats. És a dir, es queden sorpresos de lo fàcil que és portar aquest tipus de tractor. Parlem d'un tipus de tractor doncs, que és molt manejable, que sí que és un tractor dels anys 80, que va sortir llavors als anys 80, però que encara és molt vàlid avui dia. És un tractoret de dimensions petites, comparat amb les bèsties que volen avui dia, però ja porta atalantos com a direcció assistida, que és molt fàcil de manejar, quasi ben muntat els gires. Les marxes, té molta varietat de marxes i permet jugar amb les velocitats i és molt senzill al principi perquè les marxes són molt curtetes i dona molta seguretat. Marxa enrere i fes-hi casaca amb les bales de palla. M'agrada més, però, bueno, portar el tractor i això, però marxa endavant. Endarrere, no massa bé. Aquesta activitat es pot combinar amb una visita al Parc de les Olors de Linyola, inaugurat el 2013, i que pretén fer difusió de les plantes aromàtiques i medicinals a tot el país, una tradició que s'està recuperant a Catalunya. Aquí, en concret, hi ha 130 espècies de plantes, arbustos i arbres. Estan dividides per parterres, perquè a part d'explicar les propietats de les plantes, el que hem fet també és relacionar-ho amb el món dels oficis antics i els usos que se'n feia. Un projecte que també inclou un reaprofitament de les plantes que hi ha, que s'utilitzen per fer diferents productes, com infusions o cosmètica. El Parc de les Olors té aquestes dos vessants, visitable, per escoles, per grups, etc., i productiu. La part productiva, doncs, les plantes van florint, les anem tallant, llavors el que fem és, per una banda, tot l'excés que fem de planta, que en tenim potser massa, llavors la portem a la central de xarxa de Parc de les Olors i llavors d'això se'n fan productes, ja sigui els mateixos envasos amb bossetes, l'envasat, o per cosmètica natural. I l'altra banda, també nosaltres aquí al mateix parc també envasem per això, per fer venda directa, venda de proximitat. En el cas de Linyola, el producte estrella és la camamilla, una camamilla que tot just ara s'ha plantat i que no creixerà fins a la primavera. El que nosaltres és el nostre producte estrella aquí a Linyola és la camamilla de Linyola. Llavors, fem la sembrem ara a la tardor, la recollim, la sequem al maig, a la primavera, i llavors això en fem nosaltres el mateix producte acabat, amb bossetes, vale? I llavors també, el producte ara que hem tret és treure-li rendiment amb aquesta camamilla, ja sigui amb cervesa de camamilla, pa de camamilla, dolços de camamilla, doncs magdalenes, productes dolços. I després de la visita al parc i per demostrar que avui hem après a fer anar un tractor, res millor que un diploma que ho acrediti. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.